I ahir es va presentar el primer volum de l'obra del cançoner a les Pitiuses, un treball subvencionat pel Consell d'Eivissa i editat pel professor Isidor Marí, que recull fotos i cançons populars. En aquest cas, del municipi de Sant Josep. L'estudi parteix de la feina del musicòleg Baltasar Samper i del pedagog Ramon Morell el 1928. Aquell any varen viatjar a Eivissa recopilant cançons i romansos per encàrrec de l'obra del cançoner popular de Catalunya, una institució dedicada a recollir les cançons populars i música de tots els territoris de parla catalana. Forma part d'una sèrie, és el primer que surt publicat. N'hi haurà 6, un per cada municipi d'Eivissa i Formentera. Realment és un tresor de cultura popular. En aquest llibre, per exemple, i cada un dels altres 5 serà igual, hi ha més de 100 fotografies, hi ha més de 50 cançons.